Mai un cava havia tingut tant a veure amb la música com el gran reserva de l'orgue. Aquest matí s'ha presentat al Vendrell la primera de les ampolles que es comercialitzaran a partir de l'11 d'octubre. Un cava creat especialment per finançar part de la reforma de la joia del Vendrell, l'orgue del municipi que data del segle XVIII. Tota la imatge s'ha dissenyat específicament per buscar el màxim número de vincles amb l'orgue. L'etiqueta està inspirada en una traça de l'organer del 1775. A la contraetiqueta hi haurà el nom de cada tub, ja que s'han fet 2.039 ampolles en representació dels 2.039 tubs de l'orgue. La placa també és una placa especial i cada ampolla es comercialitzarà amb un estuig en forma de tub. La sala de música s'ha omplert per conèixer de prop el cava que ha elaborat el celler Gené Ventura. La presentació ha comptat amb la participació d'una de les nebodes del mestre violoncel·lista Pau Casals, veí il·lustre del municipi, i amb l'actuació d'un duet de violoncel i guitarra. Cada ampolla del cava es vendrà per 19 euros.